era assembleari, vull dir, perquè tu ho explicava ta mare i tot això, es feien mogudes però tremendes al poble. Avui en dia això no hi és, vull dir, en certa manera, i mira que jo estic molt satisfet de la gent que porta al meu poble, però vull dir, no és igual. La necessitat és important per fer aquestes coses. Seria bo perquè les dues preguntes que falten van en el mateix sentit. Una diu que l'individualisme s'ha imposat, com es podrien crear projectes de poble, i l'altra diu com es pot tornar els valors de comunitat, o sigui, és el mateix. Així que, com ja estem acabant, digueu el que vulgueu sobre això de la recuperació dels valors comunitaris i en això acabarem. Vale, doncs jo una llum, perquè ahir justament vaig parlar amb una persona que ha participat aquí a Xarxa Ebre, que és Assum Colom. Ella està com a tècnica al Consell Comarcal i ahir li vaig passar l'entrevista de Sergio Gómez i ho vam estar comentant perquè ella fa poc me va dir, a veure Issa, estem intentant portar una línia estratègica que és la terra, o sigui, veure el que surt de la terra i que a partir d'aquí indústria, o sigui, activitat agroalimentària, no? Que aquí també se beneficia un turisme, no? Dels productes. Llavors ella ahir me va dir, estic treballant en un projecte que és un obrador comunitari. Jo ho deixo així, és un projecte col·laboratiu, cooperatiu, de concertació, perquè està l'administració, està l'activitat empresarial, també se busca la base social. Llavors, bueno, llanço este projecte que Asun me va donar esta pinzellada. Això és a Gandesa? No, a Deltebre. A Deltebre és? Sí, però espero que vingui Asun i que ho explique en detall. Vale. O sigui, jo sí que llanço esta llum d'un projecte comunitari aquí a Terres de l'Ebre. Vale. Joan? Jo insisteixo en el mateix, que hi té que haver molta voluntat política, i si els polítics, els que estan als càrrecs els que decideixen, no estan per la labor, és molt difícil. Però teòricament els polítics els hauríem d'empentar nosaltres. Sí, però és difícil perquè la gent no reacciona contra ells en aquest sentit, no? Ramon, vols dir alguna cosa al final? Bueno, és que el que he dit abans, jo el que veig és que en certa manera la necessitat és el que marca l'allò, perquè en si la gent, tristament, cada vegada és més individualista. Estem atrapats pel consum, per voler tindre més coses? Jo diria que sí. Jo fa poc tenia un noi treballant amb mi i vull dir, es guanyava un jornal molt normal de la terra i tal, i portava tot era Apple, i jo flipava, vull dir, perquè pensava, tio, com tu pots mantindre això? Però clar, la mentalitat ve per aquí, roba de marca. Llavors, clar, flipes una mica, perquè una persona que s'hauria de menjar el món, al contrari, vull dir, tu el veus que estava introduït dins del capitalisme més salvatge. No ho sé, jo espero que hi sigui, jo hi crec en el món cooperativista, el que passa és que realment és molt difícil. És difícil perquè el món cooperativista és una mica com el que diem del poblat d'Asteris, com el de Marinalera, està envoltat d'unes condicions que li són adverses. És difícil jugar en les regles del capitalisme però és que realment tu pensa que hi ha exemples que han funcionat, la Cooperativa Mondragón, per exemple, vull dir, durant un temps, ara no, però bueno, ells per subsistir han tingut que adaptar-se, però ha sigut un exemple a seguir. Al País Basc ha funcionat molt el món cooperativista. Sí, però això el que em crida l'atenció de Marinalera és que ells porten des de l'any 70 i pico, ja porten més de 40 anys i ahí estan. Sí, el que passa és que Mondragón és que van fer un projecte molt més ampli, vull dir, siguem realistes, van fer un projecte molt més ampli. El que passa és que de la mateixa manera el capitalisme l'ha ensorrat. Se ho ha minxat. És que al final aquestes coses menudes a tamany de 2.700 habitants com Marinalera sembla que hasta ahí, quan ja les coses se volen fer molt més grans, és quan la pressió dels poders fàctics, com qui diu, intenta ofegar-lo perquè això no es pot estendre. A la millor tenen una poció màgica com Astèrix i Obèlix, no? El millor una solució. Igual hi ha algun personatge d'Astèrix i Obèlix per allí. Jo personalment, en la meva mica d'experiència cooperativista que he tingut, vull dir, el que sí que veig és que un grup de gent petit és relativament fàcil organitzar. Quan passes al ser un grup gran és molt difícil.